En aquest vídeo tornem a les carreteres estretes. Fem parada a Goujan per dinar i acabem el dia a un celler prop de Bessières per visitar una obra d'enginyeria magnífica. Dreams of travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Des de l'àrea de Verdier, on hem aprofitat per fer els serveis bàsics de canvi d'aigües, anem a la recerca d'algun lloc per a banyar-nos. Tornem als camins estrets, durant 6 quilòmetres que es faran eterns. Vaig ser una mica collonida, tot s'ha de dir. Que vaig ser una mica collonida. Home, no. Toca fer mitja volta que ens hem liat. Oh, quina olor. Ai, sí, fa olor de menta. Aquest és l'embassament de Vaillant, o com es digui, però malauradament el bany no està permès, a banda que el nivell és molt baix, així que decidim continuar la nostra ruta. Abans, però, fem un petit tomb per l'àrea autocaravanes i l'església. Per buidar el poti s'ha de fer aquest forat a terra. L'església de Sant Martin de Vaillant és un petit temple d'origen romànic, construït entre els segles XII i XIII. Manté una arquitectura molt senzilla, amb murs de pedra i formes austeres, pròpies de les esglésies rurals de l'època. Està tancada. Tot i les reformes, encara conserva aquest aire medieval i la seva ubicació, amb el pantà als peus, li dona un encant especial i molt tranquil. Tombes de soldats morts per la França. Què deies? No hi ha ni muchedumbre ni tumults. Anem molt tranquils. Decidim que ja és hora de tornar al canal du Midi, però abans fem una parada tècnica a Goujan. Goujan és un d'aquells pobles tranquils de l'Aragó, envoltat de vinyes, on el temps sembla passar una mica més lent. Hem començat passejant pel centre, on hem trobat una botiga d'aquelles que ens fa adonar-nos que ja tenim una edat. També hem passat per davant de l'Ajuntament, que és com el punt de partida del poble actual.
Des d'aquí ens hem endinsat cap al nucli antic travessant la Porta de Sant Llorenç, una de les més antigues entrades del poble emmurallat. De fet, Guján havia tingut diverses portes d'accés que controlaven l'entrada a la vila. Un cop dins, els carrers es fan més estrets i amb aquell aire de poble antic que sempre té encant. De seguida ens ha cridat l'atenció la Torre del Rellotge, que sobresurt per sobre de la resta d'edificis i es converteix en el punt més alt del nucli. La Torre del Rellotge està al lloc més alt del poble. Estem al nucli antic de Guján, Rowan. És tot de carrers estrets, sembla un laberint, però no crec que insistem gaire. No hi ha res indicat de cap monument a banda de la torre i la porta que hem entrat, i a l'altra banda hi ha una altra porta, però tornarem per on hem vingut. Vols que em mati? Però no, aquí no és escoles. Sembla un poble d'aquells rodons, una via circular. Vés a saber, perquè jo no he trobat res a internet. Estem anant en direcció a l'església. Ja ho sabem, estarà tancada, però almenys us l'ensenyarem per fora. I continuant el passeig, hem arribat fins a l'església de Sant Llorenç, on ens hem endut una sorpresa ben curiosa. A tots els pobles, per petits que sigui, trobareu dues coses segur. Un monument homenatge als morts a les dues guerres, les grans guerres, i també a la de Corea, i lavabos públics. Església de Sant Laurent de Guján, construïda al segle XIII al XV. Quina pena que no hem pogut entrar. Per fora està molt bonica. Això són làpides. Molt antigues. Aquesta, 1837. N'hi ha que ni es veu el que diu. Una veritable pena que no hagin pogut entrar. Tampoc hem vist horaris. Potser només pots entrar en horari de missa. Aquesta encara es veu més tancada que l'altra. Encara es veu més tancada que l'altra. Prova-ho. Això no és una porta. Està pintat. Però de lluny dona el pego. Això és un engany a l'ull, un trampantojo en castellà que he hagut de buscar la traducció a Google. En resum, Guján
És un poble petit, però amb detalls que el fan especial si hi pares una estona. Tornem a la carretera. Volem dormir prop de les rescloses de Fontsegan i aquest cop el GPS ens enredarà una mica. Surto? Què? També passem. També passem. Bueno, li dic que fes la volta. T'ajudo. Estem al celler Domaine Micot, on a canvi d'alguna compra podem passar la nit ben tranquils. Et celui-là, Toca donc, fer il a déjà degustació aussi un an et demi, c'est du de vins merlot per qui a passar été la nit. vieilli en barrique. Après, vous me dites, il n'y a pas de souci. Ah oui, non, parce que moi j'étais sur le premier et sur le dernier. C'est pour ça que ça me faisait ça. Ouais. Eh bien, je vous Oui, sers. ça Ara toca rosat. Allez, celui-là. Hop, voilà. Donc, c'est un assemblage 50-50 de merlot et de marcelan. Últim vi que provem. D'aquí en Xavier, jo he provat Sort que 3. ja n'hem de conduir. El celler d'Estefaní ens ha facilitat informació turística i ens ha indicat com arribar a les rescloses. Drink travel drink. C'est pour la douane. Ça, pour la douane. Hola, hola. Estem a 2,5 quilòmetres d'unes rescloses molt famoses, que no crec que hi arribem, perquè són 2,5 d'anada i 2,5 de tornada, però farem un trosset d'aquest, no sé si és el canal du Midi, penso que sí, i us ho ensenyem. Efectivament és el canal du Midi, Ben sûr. i aquest no fot ni cas. Que hem de mirar que no ens atropellin. Demà agafarem el trenet, ja us ho dic jo. No anirem caminant Jo puc conduir. i en Xavier el vol conduir. Hi ha 9 rescloses que superen un desnivell de, ostres, no sé si 25 o 250 metres. Us ho deixaré escrit per si de cas, no me'n refio gens del meu cap. El petit tren costa 8 euros per persona, els nens 5, et porta fins a l'Ajuntament, pots agafar-lo, baixar allà tranquil·lament i quan vulguis tornar, pots tornar a l'últim, que és a 7:15, aproximadament, i passar tot el dia a la ciutat, el que convingui. Demà us ho ensenyarem, o en el pròxim vídeo, no en tinc ni idea com anirà això. Per cert, crec que no ho he dit encara, estem a Besiers.
Les rescloses de Fontsegan són un d'aquells llocs que et fan parar i mirar amb calma. Aquí, el canal du Midi salva un desnivell important gràcies a un espectacular conjunt d'esglaons d'aigua. Són diverses rescloses seguides que permeten als vaixells pujar o baixar com si fos una mena d'escala gegant. Quan hi arribes, el més interessant és veure com funciona tot plegat. L'aigua puja i baixa, les portes s'obren i es tanquen i les embarcacions van avançant a poc, gairebé amb paciència d'un altre temps. És una obra d'enginyeria del segle XVII que encara avui està en funcionament i que demostra fins a quin punt l'aigua ha estat clau per connectar territoris i facilitar la vida. Un lloc perfecte per entendre de manera molt visual com l'aigua pot transformar completament el paisatge. Avui hem fet una visita una mica ràpida. Demà, al pròxim vídeo per a vosaltres, visitarem Besiers i aprendrem alguna cosa més sobre les rescloses. No us ho perdeu!